Estat Islàmic ha reivindicat l'atemptat a l'Afganistan en el qual van ser assassinats 3 turistes catalans. Cada dia és més evident que la guerra oberta contra l'islamisme jihadista no és pas retòrica ni populisme, és la crua realitat. Sembla que ens oblidem també que el jihadisme ja va atemptar a Catalunya el 2017 amb la implicació directa de l'imam de Ripoll i també presumpte confident del CNI. Mentre Estat Islàmic ens assassina indiscriminadament, l'islamosquerranisme continua treballant colze a colze amb l'islamisme fanàtic, amb l'islamofeixisme, per emblanquinar-lo de la forma més vergonyosa. Avui continuem tenint a casa nostra desenes i desenes i desenes de mesquites salafistes, moltes de les quals són il·legals, que fan proclames contra les dones, els homosexuals i tots aquells els quals consideren infidels. Segur que molts que esteu mirant aquest vídeo ara mateix sou al llistat d'aquest odi irracional. Aquesta lluita per la llibertat contra aquest monstre fanàtic ens interpel·la a tots els catalans. I ho diré més alt però no més clar. Estat Islàmic és un clar enemic dels catalans i d'Occident sencer. Salvem Catalunya d'aquest verí islamista. Visca Catalunya lliure!